heaven, sí. Però sí va. Oh, sisplau. És gaire lluny. Déu meu. He caminat tota la nit veient el cos de Cloten. Dec somiar, perquè també em pensava que feia vida en una cova i que cuinava per uns homes honrats. Però ara ja no. De vegades tenim els ulls secs com el seny. No, encara somio. Fins i tot despertant-me, veig aquest somni dintre meu i fora, no pas imaginat, sinó sentit. Un home sense cap i amb els vestits de pòstum. Oh, li reconec la forma de les cames. Sí, és la seva mà. Aquest peu de Mercuri i aquests malucs de Mart i músculs d'Hèrcules i el seu rostre de Júpiter. On és? Oh! Hi ha assassinats al cel? És mort. Pisanio, has conspirat amb Cloten, aquell foll diable. Has destruït el meu senyor, el condemnat Pisanio, ell i les seves cartes falsificades. Condemnat Pisanio! Pòstum, quina pena! On tens el cap? Oh, on és? Pobre de mi, on és? Com pot ser? Pisanio! Sí, han estat ell i Cloten. L'enveja i els diners els han portat a deixar aquí aquest dolor tan gran. Ho veig molt clar. La droga que em van donar, que ell deia que era un bon reconfortant, no ha estat mortífera pels meus sentits. Això ho confirma tot. Això és un fet de Cloten i Pisanio.